Benvinguts a la classe En d'Història Julià Romero Contemporània. té 56 Avui anys. parlarem de la És Revolució professor Industrial, d'institut i porta la una vida Primera Guerra completament Mundial normal. i la Guerra Freda. Un dia entra a l'hospital per operar-se d'una hèrnia inguinal. Mentre es troba ingressat a l'habitació, coneix el pacient del costat, un home reservat que casualment també es diu Julià. Era tan introvertit que semblava amagar-se de tot el món. «Julià Romero, oi?», va dir l'infermera agafant l'historial. «Vinga, ja et toca. Anem fent els preparatius, et sembla bé?». Quan el Julià es va despertar de l'operació, l'únic que volia era tornar a casa. El menjar de supervivència de l'hospital no li anava gaire bé. La intervenció havia estat senzilla. El cirurgià va sortir del quiròfan amb un somriure assegurant a la seva dona, la Martina, que tot havia anat segons el que estava previst. Si tot va bé, aquesta tarda, cap a casa. Les primeres hores de recuperació van transcórrer amb normalitat. Fins que a la tarda, dues metgesses van aparèixer a l'habitació amb un gest massa seriós. En la darrera radiografia ha sorgit una complicació interna inesperada. Hi ha indicis d'una hemorràgia que no apareixia aquest migdia. Hem de tornar al quiròfan immediatament. En Julià, amb prou feines, va tenir temps de fer preguntes. La llitera va començar a recórrer els interminables passadissos de l'hospital mentre una altra infermera connectava la medicació preanestèsica. Les llums del sostre passaven lentament sobre ell mentre la seva visió va començar a ennuvolar-se i les veus les sentia cada cop més llunyanes. L'Andreu, un cirurgià veterà de l'equip mèdic, va veure com una de les infermeres signava un document de consentiment del pacient que potser no era el que corresponia. Li va sonar el telèfon. Hi havia una emergència en una altra planta i no es podia ocupar de l'assumpte. Va haver de marxar ràpidament. «És el pacient de traumatologia?», pregunta el cirurgià Gerard Castelló. «Sí, és el trasllat urgent, doctor». «Perfecte, som-hi, doncs». Ningú va comprovar el consentiment informat, donant per suposat que tot estava correcte. Ningú va advertir que dos pacients amb noms molt semblants havien estat ingressats aquell mateix matí. Un era en Julià Romero, el professor intervingut d'una hèrnia al matí. L'altre era en Julià Moreno, candidat a un complex trasplantament d'una cama procedent d'un donant compatible recent mort després d'un accident. Quan la Martina el va tornar a veure diverses hores després, alguna cosa no tenia sentit. La intervenció va durar moltes hores i els llençols que cobrien el cos fins a la cintura, que encara no s'havien canviat, tenien unes taques de sang. Aleshores la Martina, tota estranyada, va aixecar lleugerament el llençol. El marit ja no tenia la seva cama dreta. Al seu lloc n'hi havia una altra, més llarga, amb cicatrius diferents, amb un altre to de pell i amb un tatuatge que mai havia vist. El crit va recórrer tota la planta. Els metges van anar-hi corrents. Ningú no sabia què dir. Metges i infermeres van començar a revisar documents. Les infermeres cercaven historials, els cirurgians discutien entre ells. En menys de 20 minuts, la direcció de l'hospital ja havia convocat una reunió d'emergència. L'error era tan absurd que semblava impossible, però era real. La cama destinada a un altre pacient havia estat implantada en un home completament sa, i la cama amputada del professor havia estat rebutjada com a teixit quirúrgic després de la intervenció. No hi havia possibilitat de revertir el mal. La notícia va aparèixer als diaris l'endemà. Error quirúrgic sense precedents. Hospital investigat per una amputació realitzada al pacient equivocat. L'hospital va intentar justificar els fets parlant d'una fallida de protocol, però la investigació interna va revelar una cosa molt pitjor. No s'havien fet cap de les comprovacions obligatòries. No es va llegir en veu alta el procediment previst. El consentiment informat pertanyia a un altre pacient de nom i cognoms similars. La polsera identificativa tampoc va ser comprovada. Es van ignorar diverses alertes informàtiques perquè el sistema feia setmanes que estava avariat. Només una d'aquestes comprovacions n'hi hauria hagut prou per aturar l'operació. El fet és que tot plegat va produir una tragèdia. La família va decidir denunciar l'hospital. Necessitaven un advocat, però no en tenien cap.
fins que un conegut de la família els va recomanar a Ricardo Ledesma. Deia haver guanyat casos impossibles. Tenia un despatx ple de diplomes groguencs, plens de pols, i la moqueta plena de taques desprenia una forta olor a orina. En un calaix tenia custodiada una ampolla de whisky. Semblava un professional veterà, però la realitat era molt diferent. En Ricardo feia massa temps que bevia. Oblidava noms, perdia documents i prometia recursos que mai no presentava. Durant la primera reunió va assegurar: això està guanyat. En 6 mesos seran milionaris. Les setmanes van començar a acumular errors. Va oblidar sol·licitar mesures cautelars. No va demanar la conservació immediata de determinats enregistraments interns de l'hospital. Quan va voler reclamar tot aquell munt de proves, algunes d'elles ja havien estat dubtosament eliminades. En una ocasió, en Ricardo va aparèixer en una vista preliminar clarament ebri. El jutge va suspendre la sessió i aquell fet va quedar reflectit a l'acte. La confiança que havien dipositat els familiars en aquell advocat es va començar a deteriorar. Mentrestant, l'hospital va mobilitzar un equip jurídic enorme. Advocats especialitzats en responsabilitat sanitària, pèrits, experts en gestió clínica, consultores externes, un equip que sabia molt bé com protegir una institució. La seva estratègia consistia a discutir cada detall tècnic. Atribuïen l'error a circumstàncies excepcionals. Aquell equip va saber com desviar l'atenció, alterar registres i fer desaparèixer evidències. Van aconsellar a la direcció a pressionar certs empleats a que no parlessin. També intentaven limitar la quantia de la indemnització, al·legant que el trasplantament havia estat tècnicament exitós, ja que la nova cama era en un 80% funcional. Davant d'aquell equip jurídic de l'hospital, en Ricardo sol poc podia fer. Per a la família allò resultava insuportable. L'advocat era un desastre i l'hospital va mostrar una lamentable falta d'humanitat davant d'aquell desventurat i greu error. Els familiars no discutien si la cama funcionava, discutien que mai no hauria d'haver estat amputada. El procés judicial esdevingué una batalla d'anys i cada recurs endarreria el pas següent en favor de l'hospital. Els metges implicats van començar a culpar-se mútuament. Uns parlaven d'errades administratives, altres de fallades informàtiques. Alguns asseguraven haver actuat seguint ordres superiors. El cas és que ningú no acceptava cap tipus de responsabilitat. Quan finalment en Ricardo Ledesma va ser substituït per una altra advocada més competent, el dany processal ja era enorme i havien prescrit algunes accions contra determinats responsables. També s'havien perdut proves importants i mai no es va descobrir si algú, per error, va intercanviar els historials. La nova lletrada, però, va aconseguir reconduir part del procediment, però mai no va poder recuperar tot el que s'havia desaprofitat durant els primers mesos. Anys després, la sentència va concloure que l'hospital havia incorregut en una gravíssima negligència per vulnerar múltiples protocols essencials de seguretat del pacient. La resolució va reconèixer la responsabilitat civil del centre i va fixar una indemnització per en Julià i la seva família, a més d'ordenar revisar els procediments interns per evitar que un error semblant es pogués repetir. En un procediment separat, alguns professionals sanitaris també van afrontar conseqüències disciplinàries. La resolució insistia que la determinació d'aquestes responsabilitats s'havia de fer individualment, valorant l'actuació de cada implicat. No obstant això, els diners no podien tornar-li la cama que el Julià havia perdut, ni esborrar els anys de rehabilitació i el gir de vida que li va suposar a ell, a la seva família i amics, ni lògicament eliminar la desconfiança que sentiria la resta de la seva vida cada cop que travessés la porta d'un hospital. Perquè algunes equivocacions no acaben quan es dicta una sentència, simplement canvien de forma i acompanyen els qui les van patir per sempre.